Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. Estem aquí perquè ja sabeu que a Cantània, el projecte Cantània, intentem treballar diversos temes de manera transversal i ens agrada oferir-vos recursos perquè els pugueu treballar a les aules. Aquest any a la Cantània Real toquem diverses temàtiques que creiem important tractar i per això avui tenim en Gus aquí, que ara us el presentaré. Volem sobretot centrar aquest vídeo en parlar d'assetjament escolar i d'abús i tot l'univers que comporta. I això ho farem amb en Gus Bas. Gus, bon dia. Bon dia, Marta. En Gus és psicòleg, està especialitzat en adolescència, parella i família, té més de 20 anys d'experiència en l'àmbit terapèutic i pedagògic i treballa oferint acompanyament i orientació en diversos formats. A més, codirigeix el Centre de Teràpies Espai 3Om a Barcelona Ciutat, des del qual impulsa el programa Grow per a adolescents i famílies. Doncs, Gus, si et sembla, voldria començar parlant d'agressivitat. Què entenem que és l'agressivitat i si és natural? Sí, mira, hi ha una cosa que per mi és molt important quan parlem d'assetjament escolar, que és, primer de tot, distingir entre el que és agressivitat i el que és violència. L'agressivitat és un impuls natural de l'ésser humà. És un impuls que ens permet, precisament, superar els obstacles per aconseguir allò que volem. Sense treballar aquest impuls, moltes vegades ens sentim desempoderats o desempoderades. Llavors, justament aquesta agressivitat es construeix molt durant la infància i ens permet autoafirmar-nos. Clar, aquesta agressivitat, si aconseguim acompanyar-la de manera sana i amorosa, ens pot donar moltes eines i molts recursos per a l'etapa adulta. Si aquesta agressivitat es reprimeix, es castiga, etc., amb coses que podem anar veient després, té molts punts de convertir-se en una conducta violenta. Llavors, aquest és el primer pas molt important per mi, com distingir que hi ha una agressivitat que és natural i que aquesta agressivitat mal canalitzada, per dir-ho ràpid, es pot convertir en una conducta violenta. Llavors, una conducta violenta ja pot derivar en una situació d'abús. En quant a l'agressivitat, existeixen diferències tangibles segons el gènere i les franges d'edat? Moltíssim, clar. Encara vivim en un món que socialitza diferent segons el sexe. Llavors, per desgràcia, en la meva experiència, el que jo he vist és que als nens se'ls permet més aquesta agressivitat, perquè, clar, com que són nens, i a les nenes se'ls castiga més aquesta agressivitat. Llavors, això genera un desequilibri que de vegades fins i tot provoca conflictes entre nois i noies. Què suggereixo jo moltes vegades? Hem de treballar perquè aquesta agressivitat en els nens disminueixi i perquè l'agressivitat en les nenes pugi. L'agressivitat sana, aquesta agressivitat natural a la que jo em refereixo sempre, que és la capacitat per posar límits, per lluitar per allò que vull aconseguir, per defensar-me d'allò que no m'agrada i que no em senta bé. Necessitem aquesta agressivitat i està, en aquest cas, molt descompensada. Ho apuntaves ara, però sí que voldria que ens expliquessis una miqueta millor quan aquesta agressivitat es converteix en violència. Mira, sobretot quan es reprimeix. Vivim en una societat encara bastant repressora amb l'agressivitat, és com un impuls que ens fa por, sobretot a les persones adultes, que se'ns envagi de les mans, que passi alguna cosa, i ens costa de vegades una mica distingir entre aquesta agressivitat que ens pot portar cap a alguna cosa sa i aquesta agressivitat que ens pot fer mal. La majoria de vegades el missatge que reben els nens i les nenes per part de les persones adultes és has de ser comprensiva, has de ser empàtica, has de ser assertiva, però la realitat és que el món que veuen no és aquest. El món que veuen són una quantitat de persones adultes tractant-se amb crits, guerres, maltractaments. Llavors viuen una mica amb aquesta dualitat de, bueno,
no? Jo sempre explico que una de les millors eines pedagògiques i de les més antigues és l'exemple. I tant. Si li vaig transmetent a un infant el missatge de que ha de ser comprensiu, i ha de ser empàtic, i ha de ser pacífic, però el que veu no és això, li estic mostrant un model violent, això li facilitarà més també una conducta, una actitud violenta. Entre l'exemple, la repressió, jo sempre explico que la repressió, el càstig, el judici, tot això dificulta que aquesta agressivitat es desenvolupi de manera sana i genera moltes possibilitats de que acabi sent una actitud violenta. Aleshores, com ho hem de fer els adults, les famílies, els docents per intervenir amb aquesta agressivitat? Què els hi diem? Quins principis els facilitem? Mira, una de les primeres coses per poder acompanyar aquesta agressivitat de forma sana és construir un vincle amorós, un vincle afectiu i una comunicació fluida amb els infants. Això també passa per poder-nos obrir nosaltres a construir aquest vincle. Després, generar espais on aquesta agressivitat es pugui expressar de forma continguda i de forma sana. I després, una tercera cosa que per mi és molt important és construir espais de seguretat on aquest dolor, que de vegades els infants no saben canalitzar, pugui ser ressignificat i puguin reviure. Moltes vegades aquests espais han de ser terapèutics, però a les escoles també es poden generar aquests espais, en petits grups. Jo crec que aquestes tres coses, sobretot el vincle, l'espai d'expressió i l'espai de seguretat, poden facilitar molt que aquesta agressivitat es vagi desenvolupant i que li anem perdent una mica la por. Per tant, entenc que l'agressivitat al final està directament relacionada amb la gestió emocional o la no gestió, que molts infants no saben fer encara, de les seves pròpies emocions, i els hem d'ajudar a que siguin capaços. Sí, molt. Jo em trobo moltes vegades explicant a persones adultes que demanem a infants que facin coses que per moment evolutiu no tenen la capacitat de fer. T'has de controlar aquesta emoció, t'has de regular aquesta ràbia, Bueno, és que si no m'ensenyes a fer-ho, jo de sèrie no ho sé fer. Si no m'ensenyes a fer-ho, em costa d'aprendre. I una altra vegada torno al model. Quina és la millor manera d'ensenyar o de mostrar a un infant a regular la seva ràbia? Autoregulant la meva i acompanyant a autoregular la seva. Una de les coses que també és molt important per mi és acompanyar des d'aquesta mirada més amorosa. Sovint caiem en l'error, per mi, de culpabilitzar, de jutjar, de culpabilitzar, de castigar, això no es fa, ets dolent, com que polaritzem molt això de que si un nen fa mal a un altre és dolent, i això encara genera més culpa en la infància, perquè la infància és egocèntrica. Jo moltes vegades ho explico en la meva consulta. Hi ha un missatge molt clar que hem de tenir. Un infant té la fantasia de que tot el que passa al món és gràcies a ell o per culpa seva. I això li hem de treure moltes vegades, li hem de treure. No, tu no tens la culpa d'això, tu no tens la culpa d'això. No ets el centre del món. I això, clar, serveix per lo positiu i per lo negatiu. És fàcil que si jo entro a castigar o a jutjar, aquesta culpa creixi. Quan hi ha una situació de violència entre dos infants, l'infant víctima, diguéssim, per entendre's, se sent molt debilitat i sent molta vergonya. I l'infant agressor, per entendre'ns, sent molta culpa, més o menys conscient, però sent culpa, perquè hi ha una part en el fons d'ell que sap que això no està bé, però no sap fer-ho diferent. Llavors, si jo entro a criminalitzar això, tampoc li dono l'oportunitat de que canviï. I anem estigmatitzant nens i nenes i ens anem complicant la vida. Sí, totalment. Un altre tema que surt a la Cantània és el tema de les addiccions digitals. A la Cantània es parla de videojoc. Ja sabem que els dos protagonistes són dos personatges de videojoc. I per això et volia preguntar, al final, com poden influir altres trastorns com són les addiccions digitals en aquest desenvolupament de l'agressivitat o la violència? Molt, Marta, moltíssim. És un dels temes en els que jo m'especialitzo perquè a més és un tema que em preocupa. Darrere d'una addicció hi ha un gran dolor. Llavors, jo sempre explico que el problema no és l'addicció, això és la punta de l'iceberg. El que hi ha darrere d'aquesta addicció és un gran dolor.
un gran dolor en el que hi ha autorrepressió carregada de culpa, en la majoria de les vegades. Si un dels vehicles per canalitzar de manera equivocada aquest dolor són els videojocs, dic canalitzar perquè al final el que fem és tapar. Els videojocs no són un espai d'expressió d'una experiència dolorosa, no són un espai d'expressió d'algú que m'està costant. Són un espai d'explosió, que moltes vegades, no? Segur que algú que m'està escoltant dirà, hòstia, però jo el veig quan agafa un videojoc cridant, sí, és una explosió, però no està drenant l'experiència profunda, realment. I el que està fent és tapar-la. Quan hi ha experiències doloroses, necessitem generar espais on aquestes experiències es puguin expressar. El contrari de l'expressió, que és treure una pressió cap a fora, és la depressió, que és tirar una pressió cap a dins. Com més videojoc, més pantalla i més desconnexió de mi mateix, més possibilitats de depressió que d'expressió. Llavors, aquest és un tema que jo veig molt a la meva consulta i que em preocupa molt, perquè aconseguim el contrari. Realment, si hem de generar... Tapar, no? Estem tapant. Estem tapant. Clar que jo ho entenc, de vegades no podem, no tenim les eines, els recursos, etc. De vegades ens fa por obrir la caixa de Pandora, però amb infants els problemes són petits, generalment. Persones petites, problemes petits. De vegades no, però la majoria dels casos no és tan greu. I anem com passant per sobre aquestes experiències, pantalles, videojocs, tal, que el que fan és tapar l'experiència dolorosa i crear una sensació fantàstica i falsa de que estic vomitant i de que estic traient la ràbia, però realment està tapant. Quan és que t'arriben les famílies amb criatures que tenen problemes d'addiccions digitals? És a dir, quin és el punt d'inflexió quan puc gaudir dels videojocs i quan ja hi ha un problema greu, o no tan greu com deies, però que s'ha de tractar? Tard. Sempre arriben tard. Però perquè hem creat una societat molt tolerant amb això, massa tolerant. Jo crec que ara sí, en els últims temps, cada vegada més persones comencen a prendre consciència del risc que hi ha darrere de les pantalles i de les xarxes. Llavors, la majoria de vegades hem sigut massa laxes amb això, com ho van ser els nostres pares i mares amb altres coses en la nostra generació, que fins que no tens tota la informació dius, ostres, no? Hi ha un tema molt important, que és el tema dels límits, que això ens serveix per qualsevol tema, Marta. Assetjament, pantalles, abús, que podem parlar després. És molt important treballar els límits des de fora, perquè al final som les persones adultes les que hem de posar els límits. I és molt important que sapiguem que aquests límits són per cuidar-nos, són per protegir. O sigui, és molt diferent un límit que serveix per protegir i per cuidar que una prohibició que pot generar encara més culpa, perquè per construir aquesta agressivitat jo necessito superar aquests límits. Per això hi ha vegades que tenim aquest conflicte i no em fas cas, no m'escoltes, no sé què, no em cridis, com que no donem espai, la majoria de vegades per por a perdre el control, com a adult, a que els infants transgredeixin algunes normes, vagin en contra d'alguns límits, perquè si no, no construeixen aquesta capacitat d'autoafirmació. Saps? Seguim avançant, perquè encara ens queden cosetes per parlar, i voldria parlar d'assetjament escolar. Voldria que ens expliquessis quina és la definició, perquè entenguem tots i totes quin és el marc de l'assetjament escolar. Sí, molt important, perquè jo, tant en sector privat com en escoles, que també he treballat molt a les escoles, de vegades saltem ràpid, i se'ns activa molt l'alarma quan veiem situacions de violència que, òbviament, són desagradables. Però per activar protocols i posar-nos allò a treballar hem de tenir molt clar què és l'assetjament escolar. L'assetjament escolar és un tipus de violència entre iguals que bàsicament és una persecució física o psicològica que ha de complir 4 condicions. La primera és que hi ha d'haver un abús de poder. La persona agressora ha d'estar en una situació d'abús que fa que la persona que està en el rol de víctima se senti molt sola. La segona és que hi ha d'haver intenció de fer mal, que aquí de vegades també
ens liem una mica. Jo per això moltes vegades explico que en la infància no pot existir l'assetjament escolar perquè no hi ha consciència de voler fer mal a l'altre. Una cosa és que et faci mal, sí, però no hi ha la voluntat d'anar a fer mal a una altra persona. Llavors aquí, si ja comencem a criminalitzar, doncs ja està, jo ja em poso la medalla de que jo sóc aquest i ja faig mal, no? Llavors, és molt important llavors en aquestes etapes que acompanyem des del no judici, des de separar la conducta de la persona, separar l'acció de l'emoció, no? I acompanyar molt des de, ostres, anar agafant consciència de l'impacte que té la teva conducta en l'altre, no? Jo sé que tu no volies fer mal, però mira el que ha generat això. I això, no? L'infant va connectant amb, ostres, les meves accions tenen un impacte amb l'altre. Sí? Després, a veure, que no em perdi, hi ha una tercera, que és que hi hagi una situació d'indefensió de la persona que està en el rol de víctima, que realment estigui en una situació d'impotència, indefensa. I la quarta és que hi hagi una repetició sistemàtica en el temps. Un cas aïllat de violència no és assetjament, és una situació desagradable que cal intervenir, cal acompanyar, però l'assetjament s'ha de repetir en el temps. Allò són ganes de fer mal, de forma continuada, amb un abús de poder i deixant a l'altre en una situació de desempar total. I davant d'aquestes situacions, què poden fer les escoles? El primer, formar-se molt. Que això és una cosa que de vegades quan parlo amb professorat, és com, ostres, és que no arribem a tot, no? Ja ho sé. Ho sé. Anem tots. No ens formen com a mestres per intervenir, per gestionar la quantitat de coses que passen en un centre escolar. Per sort, hi ha recursos externs, hi ha formacions. Llavors, una de les primeres coses és intentar formar-nos al màxim com a professorat, tenir tota la informació nosaltres a l'abast i formar a l'alumnat també. Tallers a les escoles per anar prenent consciència, treballar amb grups petits funciona moltíssim, generar cercles de reparació, espais de debat, sobretot en grups petits, i tenir molt aquesta consciència de que això, quan ho dic, no hi ha infants dolents en la infància. Després hi ha persones adultes que per la seva història acaben fent coses que ja sabem que no està bé. Però en la infància tot és reparable encara. I llavors si comencem a estigmatitzar tan ràpid, el que deia fa una estona, ens compliquem la vida a nosaltres. Intentar mirar a l'infant com una persona que està en construcció i que si jo li ofereixo recursos per fer les coses d'una altra manera, pot ser que canviïn coses. Després de l'escola fem el que es pot fer a l'escola. Aquí cadascú té la seva part, les famílies fan la seva, l'escola fan la seva, els psicòlegs fem la nostra quan podem. Tenir molt clar també des dels centres que el que podem fer és el que ens toca fer com a centres. Volia fer-te una pregunta en relació a això, que és que com ho acompanyem des de casa, les famílies, quan et truquen des d'un centre escolar, sent que el teu fill resulta que és l'agressor o que és la víctima, perquè cap de les dues situacions és fàcil d'acompanyar. Ja. No és fàcil això, perquè pràcticament totes les persones tenim alguna experiència personal que ens pot connectar quan ens expliquen, ens truquen des de casa i el que tu deies, qualsevol dels dos rols. Llavors, el més important, tot i que no és fàcil, és la serenitat. És no prendre cap acció sense tenir les reunions pertinents, tenir tota la informació, etc. Perquè és fàcil que ens toqui alguna cosa personal, que saltem, no? A més, jo em trobo de tot. Hi ha famílies que diuen no, jo prefereixo que el meu fill sigui el que pega. Hi ha famílies que diuen no, jo prefereixo que el meu fill sigui el que rep, perquè no sé què em seria més difícil d'acompanyar. Bueno, això parla més de tu que del teu fill. Llavors, com a famílies, el primer, serenitat, informar-nos bé, demanar reunions amb l'escola, i una de les coses que per mi inclou aquesta serenitat és no començar a culpabilitzar, començar a fer bandos, començar a generar guerres, perquè són nens al final, i no són coses de nens, que això també és una cosa que jo quan ho sento, no són coses de nens que no són importants, són molt importants, hem d'intervenir, hem d'acompanyar, però són nens.
no és el mateix l'energia en la infància que l'energia d'una persona adulta, no? Llavors hem d'acompanyar com a nens, perquè si no els adultitzem massa ràpid i després ens va en contra. Que complicat, tot plegat. No, és pràctica, Mare? És pràctica, bueno. Vull entrar en el tema de l'abús infantil, parlem de prevenció i d'atenció de l'abús infantil. Quines són les primeres passes per la prevenció de l'abús? Educació sexual, en majúscules. Educació sexual. Vivim encara en una societat amb por, amb això, amb obrir aquest camp, i sabem que allò que no coneixem genera més por i s'acaba fent un còctel de no conèixer i de por que dificulta que tinguem les eines i els recursos que necessitem per afrontar això. Educació sexual. Educació sexual inclou coneixement del propi cos, connectar amb les sensacions de plaer i displaer, reconèixer i aprendre a regular i a conviure amb les meves emocions i els meus sentiments, conèixer els drets de la infància, que això és molt important. I això és una cosa que es pot fer des de les escoles. Tot això que explico es pot fer des de les escoles, es poden generar espais. De vegades el currículum apreta i jo em trobo molts mestres que em diuen ostres, que no tinc temps. No tenim temps, sí. No tinc temps de generar espais. Ja, vale, ara et pot tornar després si no generes l'espai per això. No? I després, una altra vegada, el tema dels límits. Els límits és una gran eina de la prevenció. Si jo vaig perdent la capacitat de dir-te que no, estic en més risc. Si vaig perdent la capacitat d'identificar en mi mateix què és el que em va bé i què és el que no em va bé, em vaig posant en risc cada vegada. Sabent, a més, que posar un límit a una persona adulta, per un infant, és difícil. Si de vegades ja els hi costa posar límits entre iguals, posar un límit a una persona més gran que tu, has d'estar molt empoderada, és molt difícil. Llavors, si no treballem tota aquesta autoconsciència del cos, dels límits, educació sexual, superimportant. I com ho fem arribar això als nens i nenes? Quins missatges clars els hi hem de donar? Mira, hi ha un que a mi m'agrada molt explicar, que té a veure amb per explicar-ho ràpid, quins són els secrets bons i els secrets dolents. No? O sigui, què és el que tu pots guardar-te com a secret i què és el que no. I això es pot tastar en el cos, jo ho faig amb infants, que ho sentin en el cos. No? Connecta amb alguna experiència teva que et generi plaer, no? I felicitat, i relax, i pau, una experiència d'aquestes que diguis, meravellós, perfecte. Això no cal que ho expliquis, si no vols. Si vols, sí, fantàstic, compartim alegries, plaer, meravellós, però no és necessari que tu expliquis això. Ara connecta amb una experiència que sigui difícil per tu, que sigui dolorosa per tu. La notes en el cos? Sí, aquesta sí que l'has d'explicar. Llavors, quins són els secrets que pots guardar-te i quins són els que no pots guardar-te? Perquè si te'ls guardes, a la llarga, serà pitjor, et faran mal. I això es pot començar a treballar des de la infància, perquè es pot tastar el cos. Allò que és desagradable per tu, és millor que ho expliquis. Allò que és plaent per tu, no és necessari que ho expliquis. I a més, l'experiència fa que quan una sensació desagradable la comparteixes, ja no és tant. Ja no és tant. Això ho explico molt, per exemple, a adolescents. No? Imagina't una situació, vas sol pel bosc, de nit, comences a sentir sorolls, no? Ara imagina't que vas acompanyat. Hòstia, és diferent, no? Compartir les coses, les fa més petites. Això és superimportant. I a nivell més pràctic, hi ha una cosa que és una eina de prevenció de l'abús molt important per a la infància, que és saber que qualsevol joc d'exploració, perquè hi han d'haver jocs d'exploració, és que si no, no conec, i no puc conèixer el meu cos, no puc conèixer el cos de l'altre. Hi han d'haver jocs d'exploració regulats, supervisats per adults, òbviament, però hi han d'haver aquests jocs. Però hi ha una norma superimportant amb això. Petits juguen amb petits, mitjans juguen amb mitjans i grans juguen amb grans. I això és sagrat. I és una cosa que tots els infants han de tenir superclar. Si jo tinc 4 anys i un nen de 8 ve a dir-me
que si em pot tocar, no sé què, no. Aquí he d'intervenir, perquè no hi ha una condició d'igualtat. És fàcil, encara que sigui de manera involuntària, que de vegades passa, que hi hagi una experiència desagradable per la persona més petita. I això és una cosa que hem de tenir superpresent. Arrel d'això, quins indicadors clars ens fan detectar que hi ha un cas d'abús? Hi ha indicadors físics i hi ha indicadors conductuals. És important també que sapiguem que es compleixin aquests indicadors no vol dir que segur hi hagi una situació d'abús, però són pistes que hem d'investigar. Indicadors físics, hi ha indicadors físics específics, més clars, esquinçaments, sang, cops, trencaments, cremades, aquests són més evidents, i després hi ha indicadors físics que són més inespecífics. Per exemple, irritació o infecció a la zona genital, regressions, que es torni a fer pipi, que es torni a fer pipa, que es fregui, de vegades aquest també és un símptoma físic. I després tenim els indicadors més conductuals, que una altra vegada hi ha els més específics, que serien, per exemple, conductes sexualitzades que no són pròpies per l'edat, una masturbació compulsiva, per exemple, també, que no vol dir una masturbació clara, però sí que es fregui de manera molt compulsiva, una sexualització precoç, i també, per exemple, que vulgui iniciar jocs sexualitzats en persones més petites. Aquests són indicadors conductuals més específics. Després hi ha uns altres més inespecífics, que aquests de vegades no estan tan associats a una situació d'abús en concret, però sí són pistes molt grans, que tenen a veure, per exemple, amb trastorns d'aprenentatge, pors que es van cristal·litzant i que es repeteixen, pèrdua de memòria, dificultat, per exemple, per intimar o per rebre una carícia o per rebre una actitud afectiva. Sí, bàsicament aquests. N'hi ha més, segur que n'hi ha més, però per mi aquests són els més claus. I davant de tot això, com acompanyem la prevenció des dels centres? Mira, doncs una mica semblant al que en dèiem l'assetjament. Hem de tenir coneixements, cadascuna com pugui, tenir coneixements sobre els drets de la infància, tenir coneixements una miqueta sobre com prevenir aquestes situacions en les aules i, igual, acompanyar molt des de no culpabilitzar, des d'entendre que són infants, des d'oferir la informació també, que puguin agafar la informació que necessiten, que puguin anar prenent consciència, de treballar molt els límits, treballar molt com posar límits entre iguals, això és una cosa que es pot fer a les aules. De vegades, si estàs fent classe de mates, no tens tant d'espai. Però jo sempre penso que qualsevol situació acadèmica et dona una oportunitat per treballar que vagin posant límits entre ells de manera assertiva, de manera cuidadosa. A més, a les escoles tenim la sort de que tenim diferents edats. Llavors podem fer grups petits d'iguals, podem fer grups petits de diferents edats i anar treballant aquests temes. Hi ha tallers, hi ha xerrades, hi ha vídeos, però sobretot per mi el missatge és canviar una miqueta la mirada, no? I mirar més des de que aquesta infància és una oportunitat per fer les coses millor i no tant començar a jutjar i a criminalitzar que, mira, ja tenim aquí els bons i els dolents. Que és el fàcil, no? És el fàcil, que de vegades caiem aquí perquè no tenim temps, etc. Però sí, jo sento que des de les escoles, de vegades no tenim prou recursos a les escoles, això ja ho sabem, no només per aquestes coses. No, sí. Però si dediquem una miqueta de temps, guanyem molt després, no? Intentem com, no va, no és per tant, són coses de nens, no, vinga, va, seguim, ostres, no, que tenim un examen, no, va, que hem de complir el currículum, bueno, va, ja ho farem, i anem posposant, i la meva experiència em diu que si generes un espai en el moment i pares les coses una setmana, guanyes molt després. Deixa'm tancar el tema preguntant-te, aleshores, en cas de sospita, què hem de fer? En cas de sospita d'abús, des dels centres. Sí. Primer, serenitat, una altra vegada. Tornem a la serenitat. Això és una cosa que les persones adultes, en teoria, hem de tenir. Davant d'una situació que ens pot superar, vale, un moment, no ens llancem aquí de cap a veure què, no? Anem a analitzar la situació, anem a observar la situació, intentar tenir aquesta serenitat i
Des d'aquesta serenitat, el primer de tot, protegir el menor, com activant els protocols. Si hi ha una sospita, si només és una sospita, el primer que hem de fer des del centre és comunicar-ho a la dgaia. Dgaia, protecció de menors. Si tenim la garantia, si tenim la seguretat que és així, hem de trucar a l'hospital més proper de la zona i que hi hagi una intervenció. Sabem que aquí estem obrint... La caixa dels trons. Sí. Per això, moltes vegades no ho fem, no? Perquè, ostres, compte, no? I per això és molt important aquesta serenitat, orientar-nos bé, assessorar-nos bé, totes les persones expertes que trobem, des de les escoles, buscar informació, i quan realment aquesta sospita té molts punts, hem d'activar protocols. Amb tot això has volcat moltíssima informació amb aquesta xerrada que hem tingut. Per tant, sí que m'agradaria que poguessis oferir als i les mestres alguna dinàmica que puguin fer a l'aula per treballar la Cantània d'aquest any. Vale. Mira, et puc explicar un parell d'exercicis, un parell de dinàmiques que funcionen molt, sobretot per tema dels límits i de l'expressió de l'agressivitat, que és una cosa que en aquestes edats és important. Jo crec que sí, vaig pensant, però jo crec que sí que es pot fer això a les aules, si no que ens preguntin i podem assessorar. Però mira, poden fer grups petits i posar com dos tribus. Imagina't l'aula, doncs una tribu a una punta de l'aula i l'altra tribu a l'altra punta de l'aula. I anar fent, a veure com ho explico ràpid per no estendre'ns, una tribu ha d'anar caminant cap a l'altra tribu, fent un moviment amb el cos i traient veu. Quan arriben a l'altra tribu, l'altra les ha de fer retrocedir. I quan arriben un altre cop aquí hem de tornar a treure el cos i la veu i fer retrocedir a l'altra. I quan arriben allà, això, amb una o dues persones adultes allà regulant en grups petits, dona l'oportunitat de sentir aquesta agressivitat, de connectar amb el meu cos, de poder treure veu, dona l'oportunitat de sentir comunitat, de sentir tribu, dona l'oportunitat de sentir com és per mi treure la meva força i com és per mi rebre la força de l'altre. Tot això, des del joc, és molt més agradable. És un dels punts molt importants per mi. Quan treballem agressivitat, quan treballem límits, fer-ho des del joc, des de lo corporal, des de lo teatral, fins i tot de vegades, des de lo simbòlic, perquè encara estan molt, amb aquesta edat encara estan molt en lo simbòlic, és molt útil. Llavors, un cop fet aquest escalfament, que potser amb això ja tenen prou, però un cop fet aquest escalfament, amb els mateixos grups, o poden canviar de grups també, igual, un grup aquí, l'altre grup allà, però en aquest cas sí que és important que hi hagi una persona davant de l'altra, perquè això és un treball per parelles, però amb grups. Llavors aquí anem provant que, imagina't que som tu i jo, jo em vaig acostant a tu, a un ritme pausat perquè puguem sentir què és per mi acostar-me i què és per tu que jo m'acosti. I en el moment en què tu sentis que no vols que m'acosti més, m'has de dir, fins aquí, prou. I després canviem el rol. I d'aquesta manera l'infant està experimentant com és posar un límit, què em passa quan poso un límit, l'altre està experimentant què em passa quan me'l posen, estic podent connectar amb la meva força, estic podent connectar amb la meva agressivitat, i és una experiència física i sensorial. En aquestes edats, tot el que passa per l'experiència, tot el que passa per lo emocional i per lo corporal, és molt més potent que el que passa per l'experiència mental. Encara no estan en aquest punt tant de la raó, tant de lo metafísic, per entendre'ns, estan molt més en lo emocional, lo relacional. Llavors, totes les experiències que passin per aquí queden molt més registrades. Tot això acompanyat com un joc, podem fer classe de música, això. Justament, treballant amb el text de la Cantània, anem a fer aquesta dinàmica de treballar els límits, de treballar, i amb aquest joc de les tribus i d'aquesta manera pot quedar com una experiència molt poderosa. Molt interessant, i penso que inclús els adults podrien fer aquesta dinàmica perquè el tema de posar límits mai és fàcil, no? És un gran tema. Gus, ho hem d'anar deixant aquí, que sapigueu que passarem també, en Gus ens ha fet una llista de recursos, de vídeos, llibres, enllaços, perquè tingueu encara més eines, més material. Amb en Gus tindrem el plaer de seguir parlant a la segona formació, aleshores en persona parlarem de realitat i ficció, que
que dona per fer una xerrada única i exclusivament d'aquest tema. Molt. Així que res, que moltes gràcies per aquesta entrevista. Un plaer. Fins aviat. Moltíssimes gràcies, Marta. Gràcies a vosaltres.